Molt bé. Ens anem movent una miqueta perquè veieu que ho tenim apamat, això. L'ha arribat el cable, fins aquí. No hi ha res com estar a l'escola rural, que la creativitat la fem anar a base de bé. En primer lloc, gràcies per estar tots aquí. Jo en aquest cas parlo en nom del GIE i com a professora també, en aquest cas jo de la URB, però sabeu que estem totes les universitats catalanes que tenen els graus de mestres i per tant agrair l'assistència a tothom, després ja us anirem anomenant, però volem explicar-vos breument com anirà l'acte. Llegirem un text que hem tingut per aquí a les cadires que ens ha fet el senyor Joan Lluís Tous, que és el nostre manager, community manager, que es diu ara, de les nostres jornades aquí a Verdú, perquè ha estat un plaer treballar amb ell, i a més mestre de rural. I després una poesia de Miquel Martipol que diu El poble. Acte seguit ja passarem a donar veu als estudiants. La Neus de la UAB serà que coordinarà la veu dels estudiants en aquestes jornades. Després, un petit homenatge, els tenim aquí a primera fila, als primers que han estat treballant les jornades, que van crear aquestes jornades de rural i que es van preocupar perquè en els estudis de magisteri es parli i es treballi a l'escola rural. I després ja d'aquest petit homenatge, avui ens acompanya el director dels serveis territorials de Lleida, que també serà la persona que farà la cloenda. Ho tinc per aquí tot apuntat, espero no deixar-me res. Disculpar a totes les autoritats que ens acompanyeu, entitats, departament, persones del departament, que sobretot no us enfareu amb nosaltres perquè no sé molt bé si el protocol és el correcte, però almenys ho estem fent tot des del cor i suposo que si hi ha qualsevol cosa ens ho dieu i també n'aprendrem, d'acord? I dit això, us llegiré breument el text que ens ha passat el Joan. 3 reflexions i un consell, sobretot va pels estudiants, però segur que també ens va bé a tots els que estem aquí. Bon dia tingueu, joves. Quan a la primera sessió d'aquestes 25enes jornades del GIR se us va posar de deures tenir present que faríeu reflexió final per arribar a elaborar unes conclusions del viscut i fet en aquestes jornades, un servidor ha estat pensant tota l'estona com ficar cullerada. I ves per on, se m'han acudit fer-vos a mans el present escrit. Si ara hi ha quelcom preparat, no badeu, estigueu per la feina, això ja ho llegireu més tard. Era parèntesi. Vet aquí la primera reflexió, el dimecres. Quan sort que teniu nois i noies, les vostres professores van estar tot el dia, fins a molt tard, ja era ben de nit, penjant cartells, removent pesats expositors, distribuint espais, quadrant horaris, espais, etc. Tot pensant en com assegurar-vos unes jornades ben profitoses. No sé si tota aquesta feinada entra dins del seu horari laboral, anirem cap allà, tenim els degans, lectiu, no ho sé. El cas és que ho varen fer, així, tal com us conto. I a fe que ho han fet bé, doncs prou ho haureu constatat vosaltres. Dijous, segona reflexió. Quan vaig arribar a casa, a la pregunta de què, com ha anat, que li havia preguntat a la senyora, no vaig tardar ni 3 segons a respondre, quina canalla més maca. Atents a tot el que allí es feia, ni estridents ni sorollosos, molt agradables de tracte, molt interessats en saber, en conèixer. Els les vaig veure amb ganes d'aprendre a fer de mestres. Si pel camí la cosa no s'espatlla, tindrem una fornada de mestres ben preparats. Ja us podeu aplaudir. Tercera reflexió també sobre el dijous. Repeteixo, quina sort que teniu nois i noies. Em refereixo a poder rebre les ensenyances del Joan Soler, la persona que ens va fer la conferència inaugural.
Jo l'he seguit des de quan va començar molt jove a participar en trobades i jornades d'escola rural i també i des de la Societat Catalana d'Història de l'Educació. Ell sí que és un bon mestre de mestres. El Joan posseeix la qualitat docent més important. Explica fàcil allò que és difícil. Et fa arribar conceptes densos i complexos com si fossin lleugers i senzills. El consell. En això de fer reflexió i donar consells als vells en tenim la mà trencada. Vés a saber si no serà perquè ja poca cosa més ens queda per oferir-vos i que us sigui de profit. Això m'ho invento jo. Segur que tenim encara un munt de coses d'aprendre de la gent gran del nostre país i sobretot dels nostres mestres, perquè tots heu sigut mestres de tota la vida. Si em voleu fer cas en tot aquest assumpte que us porteu entre mans d'estudiar i preparar-vos per aprendre a fer de mestres, apliqueu-vos-hi a tope. Adquiriu tants coneixements com pugueu i procureu que siguin de tota mena. Quants més n'adquiriu, millor podreu entendre i atendre les necessitats dels nens i nenes que us confiaran. I quan feu de mestres, apliqueu amb voluntat de servei tot el que haureu après i que seguireu aprenent. Si ho feu així, ben aviat sereu mestres. La qüestió de si sou bons o bones mestres no n'estareu segures fins molts anys després. Quan un dia pel carrer se us atensarà un senyor o una senyora gran i us saludarà, potser amb una abraçada, i li dirà al nen que porta de la mà: veus, aquest senyor va ser el meu mestre. I potser agrairà: amb ell vaig aprendre molt. Aquell dia, només estarà segur que va ser un mestre, una mestra que ho va fer prou bé. Apa, que per intentar-ho no quedi. Aquí em teniu pel que us convingui, però que no sigui tots alhora. Joan Lluís. I amb aquestes paraules tan ben escrites en forma de narració passarem a la poesia de Miquel Martí Pol. El poble és un vell tossut, és una noia que no té promès, és un petit comerciant en descrèdit, és un parent amb qui va renyir fa molt de temps. El poble és una xafagosa tarda d'estiu, és un paperet damunt la sorra, és la pluja fina de novembre. El poble és 40 anys d'enfilar-se per les bastides. És el petit edifici del diumenge a la tarda, és la família com a base de la societat futura, és el conjunt d'habitants, etc. El poble és el meu esforç, és el vostre esforç, és la meva veu i la vostra veu, és la meva petita mort i la vostra petita mort. El poble és el conjunt del nostre esforç i de la nostra veu i de la nostra petita mort. El poble és tu, i tota altra gent que no coneixes, i els teus secrets i els secrets dels altres. El poble és tothom, el poble és ningú. El poble és tot, el principi i la fi, l'amor i l'odi, la veu i el silenci, la vida i la mort. Ara sí, donem pas a la Neus. Vine potser aquí amb el micro i si vols posar aquí al mig i aleshores ja crides als alumnes que han de participar. Sí, els alumnes van venir. Doncs com aquestes conclusions m'ha tocat a mi com fer una miqueta de narradora, però no les puc fer soles, per tant, si us plau, que veniu cap aquí. Vinga, veniu. És que necessitaré, podem apagar el... treure... És que si no... Sí, poseu... Si no es quedarem com una mica... Això, posem un paperet i ja està. Sí.
ja que són les 25enes jornades, doncs volíem fer alguna cosa diferent. Aquest grup del GIER, que cada any fem alguna cosa diferent i a vegades ho fem tot. I aleshores deia, vinga, vam fer unes conclusions. Doncs, home, és que les estudiants, les futures mestres, hi han de participar, hi han de tenir un paper protagònic. Vam dir, doncs vinga, va, que sortim també, que diguin coses. Sí? I aleshores que us sapigueu que ahir vam anar, jo anava buscant, a veure, aquí hi ha de l'UDL, aquí hi ha de no sé què, i anava buscant voluntàries i voluntaris, sí? I es vaig dir, doncs farem un grup de WhatsApp, que sabeu que el grup de WhatsApp realment això és un compromís. Els grups de WhatsApp són el compromís. I hem estat treballant allò tot el matí, que portem donant-li voltes, i ara hem fet l'última revisió. És clar, els que vau venir ahir a la improvisació teatral que ens va fer el Gabriel Solans, segurament que entendreu moltes coses del que farem ara. No vull fer spoilers, a veure què us sembla i com ens sortirà què? Genial, d'acord? Doncs anem a veure com fem aquestes conclusions. Mireu, jo no soc de les més antigues del GIER, ja ho sabeu, tot i que ja començo a tenir una experiència, i a mi em van dir que aquí aquest grup ja porta més de 25 anys, sí? Són molts anys. Però bé, això és una altra història que m'han dit que ho explicareu en un altre moment algú, d'acord? Per tant, tranquils, tranquil·les, no m'enrotllem, d'acord? Però penseu que aquí hi ha més de 25 anys d'experiència. Resulta que cap a l'any 2017-18 aproximadament ens vam adonar que estàvem a punt de fer les 25enes jornades. I ja sabeu que les 25enes jornades sempre és un número rodó, el 25, diuen que són les bodes de plata o alguna cosa d'aquestes, no? I que per tant és un número d'aquells que s'ha de celebrar. Doncs clar, comencem a posar-nos fil a l'agulla quan vam començar a fer feina. A l'any 2019 vam dir, ei, que l'any vinent ja són les 25enes, què fem? Comencem a pensar-hi i d'aquí sorgeix el dir, bueno va, com ho fem? I home, Vic va ser les primeres jornades, doncs va, cap a Vic que anem, i tenim aquí a la Laura, vam dir, home, Laura, et toca, i la Laura va dir, em toca, però jo no hi era, vam dir, però Laura et toca, i la Laura va dir, vinga, va, jo m'hi poso, i les farem a Vic. I esclar, a Vic necessitem fer un cartell, sembla que aquestes tonteries, però són molt importants, també, hem de fer un cartell. Aquí tenim a Osona que es pugui fer un cartell vinculat amb temes d'educació i amb una mica de salsa i salero. Pilarín Vallès. Què fem? Comencem Pilarín, ens fas un cartell, que evidentment ens fa el cartell, ho tenim tot preparat i... Ho sabeu, no? Sí. Cal que ho expliqui? No, passem. Passa un any, però clar, l'any passat ja vam dir que tenim les 25enes aparaulades. A tot això el Joan també li vam demanar, se'ns jubila, tenim tota la història, i va dir, Joan, vindràs a fer-nos a conferència? Llavors clar, comencem que, Laura, vindràs? La Laura, ai, és que estic acompanyada, ja la veieu, la tenim allí, en plena criança, perquè no ens plori la criatura, però que hem de pensar que està molt bé, perquè si no, no tindríeu feina. Per tant, bé que la Laura faci la seva feina. Molt bé. Comencem a articular novament el programa, perquè clar, se'ns havia, com diuen a casa meva, descuajeringado un poco, i comencem a organitzar el programa. I vam dir, la tradició és que fem una primera inauguració i després tenim una conferència. D'acord? Una conferència que ja li havíem demanat i que pensàvem que ens podria fer molt bé una persona que sap, que en sap molt, que és el Joan Soler. El Joan Soler va començar... El Joan Soler ens va explicar una mica la mirada de la seva experiència i ens va plasmar la seva vocació com a mestre i jo considero que ens va fer com un resum molt ampli i molt concís de diferents mirades de pedagogs i pedagogues de la història que m'han encaminat i una mica quina és la realitat i la mirada de diferents mestres i que va ser molt interessant i que va ser molt recordós. Vols dir que no va fer moltes coses? Sí, jo personalment. Sí. Jo penso que el Joan el que va fer va ser ens va omplir l'intel·lecte, però esclar, no només de l'intel·lecte viu l'ésser humà. I aleshores vam tenir aquí un dinar, un àpat de proximitat i molt saludable. Pomes de Reus, vam anar al mercat de Reus, no sabem d'on eren, segurament serien de Girona, per tant, no? Són de Reus, Baix Camp, i uns cocs espectaculars que aquí tenim el Tous, estava per aquí, l'he vist a les moure, el Tous que ens va proveir. I, esclar, evidentment també teníem allò, el sector IKEA, que per la gent que tenia al·lèrgies i intoleràncies que se'l van haver de fer, d'acord, hi ha uns tomàquets i per pedir.
Ens vam anar a fer un cafè, perquè sabeu que la cafeïna, jo intravenosa també la necessitem, perquè a la tarda teníem moltíssima feina. No us en recordeu tota la feina que vam fer. Vam tenir una primera part, que era tota una part de presentació de comunicacions, és a dir, eren tallers... Perdó? La mica hi era i vaig dir que era un moment... Bueno, el que són les presentacions, a mi m'agradaria remarcar dues parts. Per una banda, la part personal et permet exposar el que portes durant els mesos treballant i ara ho has posat a la pràctica davant d'un públic, en aquest cas públic de tu a tu i també públic d'aprenent cap a mestre, que alhora et donen crítiques constructives i t'intenten millorar. També cal remarcar que una característica dels mestres i sobretot de les persones que estudien magisteri penso que és la creativitat i pots observar moltes coses diferents i poden ajudar a la teva proposta. Per altra banda, el que vindria a ser observar diferents propostes dels companys. Penso que aquesta jornada et permet observar diferents treballs i és una oportunitat de veure com la gent treballa en les diferents universitats, que hi ha metodologies diferents, i com ho traslladen al que vindria a ser la pràctica. Però bueno, que jo tampoc em vull enrotllar més perquè sé això i no gaire més. Jo vaig veure unes altres que no va veure i sumant el que ha dit ell va ser molt interessant poder conèixer experiències d'altres companys que ho viuen tal com ho viuries tu amb unes pràctiques i que potser molts no ho hem pogut viure i d'aquesta manera vam poder tastar noves maneres de fer les coses i va ser una introducció molt enriquidora a tot el que seria l'escola rural, mestres, itinerants, activitats superinteressants i molt xulo. I va arribar el moment de la pausa. Exacte. A veure, també hem d'anar descansant. Penseu que vam estar una hora i mitja reflexionant sobre moltes coses, no? Uns exposant, els altres escoltant i sobretot fent moltes preguntes. Vam anar a fer un cafè, alguns van anar a fer un cafè, altres resulta que vam començar a venir tot de mestres d'escoles rurals plenes de capses i plenes de materials. Amb aquests tallers, els tallers d'escola, vam tenir com 6, però, un moment, com? Ho explico jo. Ah, tu també hi vas ser? Sí. Ah, d'acord. Sí, així. Vale, jo us explicaré com. Jo us explicaré com van anar els tallers i des de la meva experiència jo vaig aprendre molt, o sigui a nivell professional com personal. Em vaig posar realment a la pell de la formadora que t'estava explicant els tallers. I a més parlo ja des de la part d'art, que és el taller que jo vaig estar, que ens ho va explicar a partir de nosaltres viure una experiència tal com ho veurien els infants, per tant vam ser capaços de posar-nos a la pell dels infants. I bàsicament estic molt contenta i molt agraïda. Jo vaig anar a una altra, que va ser el de la cultura per la sostenibilitat, que va portar també al Museu de la Vida Rural, d'aquí de l'Espluga, de Tarragona, i la veritat que molt bé, vam poder fer una primera presentació per conèixer tot el que era el museu, totes les activitats que feien, com treballaven, i sobretot el més important, que és centrar-nos en els ODS, Objectius de Desenvolupament Sostenible, de cara al 2030, alguns molt utòpics, altres més que aconseguirem complir, i això ja si us ho permet dels anys. I la veritat vam estar fent un joc en grups, vam treballar la pau, la prosperitat, les persones, i la veritat que molt bé. Va ser una oportunitat també de fer més grup i cohesionar i passar una estona més entretinguda, no? I aleshores, si vau estar pensant en el futur, els altres grups jo crec que també van fer temes de robòtica, STEM, anglès, art, emocions... És a dir, vam tenir un grup de mestres que de manera itinerant, perquè van venir allò, semblaven un cargol, els cotxes plens de material, ens van ensenyar com treballen dia a dia amb els seus alumnes en aquestes escoles rurals, fent coses espectaculars. Ens van explicar i després vam poder experimentar i viure com ho fan elles cada dia. Després, evidentment, vam haver de desmuntar, després tot torna un altre cop a les capses
torna tot un altre cop cap al cotxe i vinga cap a casa que demà hem de fer classe. Aquesta, que és la vida moltes vegades dels mestres itinerants a les escoles rurals, nosaltres també ho vam haver de fer, perquè estàvem aquí a Verdú, però després vam haver d'agafar el cotxe, la carretera, i ens vam anar cap a l'Espluga, a l'Albert, que ens estaven esperant. Arribem, ens situem a les habitacions de 2, de 4, de 11, vam incidir allí, si no m'equivoco, amb un grup d'adolescents, que després vam tenir discoteca, amb llums de colors, que ja ells, no, nosaltres no, nosaltres som futurs mestres, no, van ser ells. Vam anar a sopar, vam recollir les taules i tot, i després ens esperava una activitat que sempre, després de les jornades, sempre fem una activitat de nit, com per fer una miqueta més encara de caliu, si encara podem fer-ne més. Aquest any, gràcies a la Lori, que va tenir aquesta idea, vam fer un tema d'improvisació teatral, i va venir el Gabriel Solans a fer-nos aquesta improvisació. Imagineu-vos una sala grossa, gairebé 80-90 persones allà sentades, amb un tipus allí, a pen, amb uns focus, i comença a dir-nos que el que vol és escriure un llibre, que s'ha apuntat a un curs d'un tipus que no havia escrit cap llibre, però que li havia ensenyat com s'havia de fer. I aleshores es comença a demanar ajuda, a partir d'uns pòstits, res tecnològic, aquí ni estem, ni robòtica, ni res. A partir d'uns pòstits comença a demanar-nos informació. Si no recordo jo malament, era un objecte, una acció, un personatge, un altre personatge i un títol. Aquí es nota qui va estar a la improvisació i qui no. Només us diré una paraula. Ariel? 1, 2 y 3. Prundes. Y hasta aquí puedo decir. No us farem spoiler de com va acabar l'obra, em sap molt de greu, haureu de preguntar. Tampoc us direm què vol dir prundes. De ganes i de ganes no us direm què és prundes, ni farem cap mena de gest ni mímica. No, no ho farem. Només us demanem que, si voleu saber-ne més, pregunteu. Vam aprendre molt. Sobretot, jo crec que el que més vam aprendre va ser el que després ens va dir, l'escolta activa. Saber escoltar, o sigui, aprendre que el cervell fes dues coses, escoltar i moure's alhora, de manera coordinada amb una altra persona. Sembla fàcil, Ja veureu les fotos en el Twitter, a veure quanta coordinació veia. I torno a dir-ho, prundes. Ens en vam anar a dormir, oi que sí? Sí, tothom sí, no? A veure, sí, vam anar a dormir, vam fer silenci, ningú va fer res que no hagués de fer, oi que no? No, d'acord. I ens vam llevar molt d'hora, amb un gran somriure, vam anar a esmorzar, sí? I després d'esmorzar, perdoneu, se m'havia oblidat, a la nit teníem el Miquel, que està per aquí, que ens va anar passant tot de mapes de Google Maps i de noms d'escoles, d'acord? Tu, quin cotxe, qui condueix, qui no condueix, on està aquí, cap a la dreta, cap a l'est, cap a l'oest, cap al nord, cap al sud, parlem en propietat, que som futures mestres, perquè al matí, després d'esmorzar, cap a 9:15 havíem d'arribar a les escoles rurals, no? Havíem d'anar a fer unes escoles, o sigui, havíem d'anar a veure, visitar escoles. Hem visitat escoles molt grosses, molt grans. Com que no? No heu fet això? A quines escoles hem anat? Grosses? Grossíssimes. Hem anat a escoles rurals, que ens han obert les seves portes d'aquí de prop de la zona, i hem pogut veure tot el que han explicat ara els nostres companys, aquesta proximitat, tot el que ens explicaven els tallers, ho hem pogut veure, ho hem pogut vivenciar, hem pogut parlar amb els mestres, i això ens ha ajudat molt, sobretot a les que som de ciutat, a veure una altra realitat i una nova manera de l'educació, no? I això, per nosaltres, sobretot les que venim de ciutat, de Manresa, de Barcelona, doncs, jo crec que ens ha aportat molt i una nova mirada, i qui sap, acabem sent mestres d'escoles rurals. Però eren escoles grosses. Grossíssimes, 16 alumnes. 16, que jo he anat a una que tenien 50, uau! I també he anat a una que tenia? No, 3, perquè 2 estaven malalts. Per tant, n'hem après moltíssim. Fixeu-vos, i això ens ha portat aquí. Després de fer aquestes visites, hem tornat un altre cop a agafar els cotxes, com els mestres itinerants de l'escola rural, i cap a Verdú, que tenim aquí encara una miqueta més de feina, que són aquestes cloetes. No sé si us ha quedat clar què és el que hem fet.
Però si no, com sabeu, com tota bona classe ha d'acabar amb una bona síntesi, perquè sabeu que de tot aquest discurs que hem fet només quedarà el 5%. Jo sé el 5% dels que vau venir ahir a la nit a la improvisació teatral, quin 5% us quedarà? Que sí? Els que no van venir potser els hi queden altres coses, que no ho preguntarem. Però en tot cas ara és que volem acabar allò amb algunes idees claus. Si jo us preguntés una paraula que significa, que simbolitza l'escola rural, quina seria? Proximitat. Familiaritat. Prosperitat. Diversitat. Llibertat. Acollidora. Què vol dir fer la mestra de l'escola rural? Ser adaptable, oberta i transparent. Inclusiva. Per mi ser mestre de l'escola rural és una feina integral de tot el que comporta ser un mestre. Ser una persona dinàmica i obert a qualsevol possibilitat i a qualsevol persona. Interaccionar amb el context de la població i l'entorn. I sobretot molta passió i molta implicació. I si això és el que hem après d'aquests dies, que és el que l'escola rural ens ha proposat, ens ha proporcionat i ens ha permès, les jornades, pròpiament les jornades, què creieu que ens poden haver aportat? Vosaltres com a portaveus, cadascú segur que us ha aportat coses diferents, però com a portaveus, les jornades aquestes no arriba a 36 hores que estem passant junts. Podríem fer un petit titular, una petita frase, un sintagma, sí? Jo per mi sobretot ha estat conèixer la realitat de les escoles rurals, de les escoles rurals. Davant, o sigui, poder és el contrari perquè la immensitat de l'escola rural sempre i quan sabem que són escoles petites, però diria això que en realitat és molt més gran del que ens pensem i que fins ara tenim els ulls tancats davant d'aquesta. Jo crec que són les grans utopies de l'educació i a la vegada són les grans desconegudes. Llavors crec que pobles petits i formes d'educar molt grans. Jo crec que aquest seria com el titular principal. Sí, jo també diria que aquestes jornades ens han permès obrir la mirada a maneres de fer escola diferents i que a vegades ens pensem que les escoles són com les ordinàries que veiem més a les ciutats i que estar ple d'escoles fent coses diferents i maneres de viure diferents, que això ens ha permès també acostar-nos-hi. Per mi, el titular que diria seria atenció a la diversitat de tot el poble, perquè això, avui, per exemple, fent l'experiència a visitar les escoles rurals, doncs me n'he adonat que realment, és el que tu deies, no era com l'utopia feta realitat. I per mi, el titular que li posaria seria l'escola rural, un puntal pel territori i per la comunitat i que també m'ha permès conèixer escoles rurals properes, però que per molt que estiguin relativament a prop una de l'altra, que tenen una identitat pròpia i unes persones que hi viuen i una comunitat que la forma, que la fa única i que és molt important, que segueixin obertes i que la gent valori el fet de viure un poble. És per vosaltres, gràcies per la valentia, gràcies per haver-ho fet també i gràcies per haver entrat en el joc. Moltes gràcies. No era fàcil, aquesta improvisació de Cluenda ha estat organitzada, no sé si ha semblat molt organitzada o molt improvisada, però ens l'hem intentat currar molt. Esperem que hagi, com a mínim, recollit l'essencial de les jornades. Segur que han passat moltes més coses. Gràcies al GIER per haver-nos permès fer aquesta manera de fer. Moltes gràcies. I gràcies a vosaltres, gràcies, i perquè sobretot des del GIER ja us diem allò que ha dit la Conxa, no entra en el nostre horari laboral, no es donarà cap sexeni, cap tram ni cap JCR, al contrari, però si estem aquí perquè és que ens ho passem molt bé, perquè sí, Maria Antònia, ens ho passem molt bé organitzant-lo, i només us diem una cosa, quan torneu a les vostres facultats, si creieu que això és un projecte xulo, digueu-lo perquè l'any vinent volem organitzar les 26enes.
No sabem on estarem, no sabem quina serà la temàtica, no sabem com ho farem, però sí que tenim ganes de fer-ho. I per tant us demanem que feu d'ambaixadors i ambaixadores perquè ens tornem a trobar no sé quina part del territori a seguir reflexionant i parlant d'escola moral, tal com ho vam fer ara fa uns quants anys la gent que ens ha precedit i que gràcies a que heu estat picant pedra nosaltres hem pogut fer això. Per tant, moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ara, un momentet abans de passar a anomenar totes les persones homenatjades en aquest acte, voldria anar agraint primer a les universitats, a les entitats i la xarxa Vives i també des del departament les persones que avui ens acompanyeu. I de la mateixa manera que el primer dia, potser d'una forma més informal, i algú que va arribar una mica més tard va dir tu qui ets? I es va presentar, perquè jo crec que és molt important que els estudiants veieu que darrere dels professors que teniu a la universitat o darrere dels mestres hi ha moltes més persones que estan de vegades mantenint, lluitant dins d'unes estructures com poden ser universitats, com poden ser entitats, com pot ser un departament i tot el que està vinculat al Departament d'Educació, que fan que això funcioni. I per tant això els vull anomenar. Tenim aquí tota una colla de degans, vicedegans o responsables d'un grau de mestres. Tenim el vicerrector, un vicerrector de Lleida que a més és ve en nom de la xarxa Vives que està donant suport a les universitats catalanes. Per tant, gràcies al Joan Busqueta per acompanyar-nos a la xarxa Vives. Aneu-vos posant drets i així la gent us veu la cara, sisplau, quan us anomeni. Igual que classe, i per tant, agrair que ens acompanyin. No cal aplaudir al final, perquè si no no acabarem. Al final, quan acabi jo, aplaudiu a tothom, sí? Anirem més pràctics. Tenim el Marc Franco, que ell ve en representació del degà Jordi Riera, de Blanquerna. Així que moltes gràcies. Després tenim a la Montserrat Pedreira, que porta el grau de mestres de Manresa, de la Universitat Central de Catalunya Manresa. Després tenim la Sílvia Mas, sí, és que no me'n recordo de totes les cares que els acabo de veure avui, que ella també està a Manresa i és la degana. Així que gràcies. El Lluís Marquès, aquest com és el de casa, el tinc més fàcil, de la URB, també de la Facultat d'Educació. I després tenim a la Marta de la UAB, de l'Autònoma, la Roser Boix de la UB i qui més, Roger? Sí, és que, exacte, l'Eduard Martínez, que és el Ramírez de Vic, de la UCC, però Vic. Sembla que d'aquí no m'he deixat ningú. Després, sí, perdó, la tinc apuntada, per això. Espera que busco. La Maricel Uro, de la UBL, que també ve en representació de la degana, la Maribel Conador, que no ha pogut assistir. Algú més de les universitats? M'ha deixat algú? I ara veieu això del protocol, que ara m'he d'entrenar més. Del departament, tenim del departament el Carles Badia, Bernet, el Carles Bernet, que està aquí als serveis territorials, el Ramon, que està al CRP, sí que ja l'heu vist per aquí tots aquests dies. Tenim dues persones que estan en el projecte Itinere, que us podeu aixecar també, si us veu tothom. En tot cas, si voleu saber què és, després els hi pregunteu. Del departament, que ja el presento després, ningú més, no? De moment. Està en el projecte, però clar, jo amb ella la conto al GIR. Els membres del GIR que estan escampats per aquí, però que els van presentar el primer dia. Després tenim l'Eduard Trapat, d'ARCA, l'associació ARCA, que treballa per tot el tema del món rural a Catalunya. La presidenta del Col·legi de Pedagogs de Catalunya, la Rosa Rodríguez. Ara hi ha totes les cares que van ser. Sí, el Toni
com a Joan, que ell està al secretariat d'Escola Rural, però també està a l'Esert Moianès, en una escola, amb un projecte fantàstic, busqueu-lo. Qui més? La Núria, espera't, del Moviment de Renovació Pedagògica, la Núria Larroya, que la tenim aquí, la Maria Marcos, també del Moviment de Renovació Pedagògica de Catalunya. Ja està, no m'he deixat a ningú més. I per això els volia anomenar. Per tant, ara si voleu aplaudir i ja podem parar. Hola a tothom. Estem aquí per fer en retard de 2 anys a poder fer aquesta celebració que ens fa molta il·lusió des dels membres del GIA. Són 3 anys preparant aquestes jornades i quin millor indret que en aquestes terres que ens han acollit d'aquesta manera. Recordar una mica els orígens. El 1995 es va crear el GIA a partir de 3 universitats, que va ser 4. Va ser l'Autònoma, va ser Vic, va ser Lleida, Barcelona i Girona. Aquestes 5 universitats es van preocupar molt per l'escola rural. I no solament per preocupar-se per l'escola rural, sinó que estigués integrada dins els nostres estudis. A partir d'ells, i aquí tenim molts dels que van començar, els podem tenir aquí, altres no han pogut venir, els recolliran aquest petit obsequi, i després es van anar incorporant 8 universitats, tant públiques, privades com privades concertades. I parlo de la meva pròpia experiència, és un grup que anem renovant membres perquè es van jubilant o gent que en un moment donat ho deixa, però clar, ens anem organitzant i no tenim cap problema, vull dir que estem moltes vegades a punta i ens reunim, fem i posem el que faci falta. I això els hi devem als que van començar, perquè sense les tecnologies que ens ha permès ara, en pandèmia, continuant reunint-se, etc., doncs hem poder fer la feina i ells, sense noves tecnologies, es van reunir no sé quantes vegades per fer real aquestes jornades i apropar l'escola rural com escola referent dins de la renovació pedagògica i de la innovació, perquè és on va sortir la innovació que després s'està aplicant a totes les escoles. El GIA no solament organitza aquestes jornades, sinó que va a congressos i també fa difusió de tot el que és la formació de mestres dins de l'àmbit de rurals i com ho organitzem. Hi ha algunes universitats que tenen seminaris exclusius d'escola rural, com és Vic, on ajuda a fer aquesta taca de que se n'adonin els nostres estudiants que l'escola rural és una realitat i on poden anar a parar. I aquest és un agraïment als promotors, als que van donar origen que aquesta realitat fos possible després de 25 anys. I moltíssimes gràcies, perquè avui no seríem aquí si no hagués sigut per vosaltres. Doncs ara els anirem cridant. L'ordre també de les universitats no té cap significat. Els estudiants, us ho dic perquè la gent que estem, i molts dels professors ja estem a la universitat, en l'àmbit de recerca, sempre es diu que el que va davant és el més important i el que va al darrere és el menys important. En aquest cas avui això no és així, sinó que hem d'agafar l'ordre aleatori. Per tant, tothom té el mateix nivell d'importància, estiguem asseguts on estiguem i estem a la fila que estiguem. O sigui que els que esteu a última fila, com a alumnes, també sou molt importants i imprescindibles. Així que, dit això, li demanarem a la Roser Boix de la UB que passi a recollir el petit detall que us hem fet.
poseu en pose per la foto. Moltes gràcies. Tenim d'UBI el Joan Soler. Endavant. Aprofitant, us recordo de nou que els TFGs també poden anar enfocats a l'escola rural. Seguim. A UBIC hi ha també el Sebastià Riera, ell ens va deixar fa un temps, i per tant recollirà i ens dirà el per què no ha pogut vindre ningú de la seva família a recollir aquest petit homenatge, el degà de la Universitat de Vic, l'Eduard Ramírez. Moltes gràcies. Com sabeu, Sebastià ens va deixar el 2019. Com aquí, a Vic també va posar moltes primeres pedres i els estudis de mestre tenen molt significat i molt sentit també perquè ell hi va participar activament. Ha sigut, sens dubte, una gran pèrdua, evidentment, per tots els que el coneixeu de fa temps, no cal que us ho comenti, i va demanar a la família expressament que els excusi i principalment a la seva companya perquè avui justament és un dia assenyalat a les escoles i estan celebrant el Sant Jordi i tenia molta feina allà, però sapiguem que hi havia en Joan i que venia jo, doncs així ha quedat la cosa ben representada. Per tant, Sebastià, moltes gràcies i fins sempre. Ara anem a la Universitat Rovira i Virgili, la Maria Dolors Roger. Endavant. La Maria Dolors Roger, a part d'haver estat professora meva, companya a la universitat i han quedat com a molt amigues. A tot arreu on puc l'aprec, ja sigui presentar llibres, contes, el que sigui. Sempre em diu que no, però ja ho veieu, al final la convenç. Així que moltes gràcies, Dolors. A part, hi ha un petit relat que va quedar finalista en un concurs que parla de la seva història en una escoleta cap al Penedès, que és molt bonic, que vulgui me'l demana i us el podrem enviar perquè explica la seva història en aquest petit poble de mestre de rural. Tota una aventura en aquells anys. I seguim a la Rovira i Virgili amb en Joan Foguet. Anem cap a l'Autònoma. Tenim l'Enric Larreula. Gràcies, Enric. La foto? Molt bé. Alguns heu anat a buscar la rosa, però nosaltres, els homenatjats, també us n'hem posat una dins, així que us n'emporteu dos. Fantàstic, perquè dir-vos que aquí només es venen les roses a la plaça i ho fa l'escola. L'escola té aquesta tradició i cap comerç del municipi ni cap altra entitat ven les roses per Sant Jordi. Ho fa l'escola. Per tant, ja que ens ho van explicar, us ho diem. I seguint a l'Autònoma, us l'Enric Vilaplana. Endavant, Enric.
L'Enric ha de repetir, però en aquest cas, ja que tenim a la Marta de l'Autònoma, en tot cas tots dos, si us sembla, recolliu el del Pere Darder, ell per temes de salut doncs, no ha pogut venir, i en principi havia de vindre la seva filla, la Isabel, però doncs, s'ha hagut també d'excusar, així que us demanarem que els dos recolliu aquest petit detall pel Pere Darder, que ja li fareu arribar. Va ser un dels impulsors perquè l'Autònoma estigués present i treballant. I la reflexió era molt bonica de dir no sé quants milers d'alumnes tenen les escoles catalanes, però hi ha molt poques escoles urbanes si compares amb el nombre d'escoles totals que hi ha. I en canvi, la representació dintre dels estudis de mestre poc hi és l'escola rural. Va ser un dels motius pels quals poguéssim anar impulsant aquestes jornades i aquests estudis sobre l'escola rural, l'Autònoma, i després el que vaig dir. Va ser una experiència magnífica. Doncs així arribem a Blanquerna amb la Pietat Martínez. Endavant. Bé, jo volia comentar que a Blanquerna, com heu vist quan han anunciat al principi, no vam ser el grup impulsor, però sí que a les quartes jornades vam tenir la sort de conèixer el projecte que ara ja vosaltres coneixeu, tot el que és el GER, i l'envergadura i la importància que tenia, i de seguida vam poder afegir, ens van acollir divinament, i estem disfrutant i gaudint aquesta experiència tan fantàstica, que em sembla que només en un sol dia que esteu aquí al Divins podeu veure la magnitud del projecte i també de tot el que és el GIR. Per tant, doncs, hi som des de la cinquena jornada i esperem ser molt més temps. Doncs, gràcies a tots i que continuï. I ara la Pia, i en aquest cas, ja que tenim el Marc, també de Blanquerna, podríeu recollir el de la Maria Àngel Riera, que també va ser una de les impulsores, també té la salut una mica delicada i per ella era difícil també poder-se desplaçar fins aquí, així que el Marc i la Pia li recolliu també el detall per ella. De Lleida hi havia la Pilar Navarro, que també s'ha excusat, que no ens pot acompanyar, però que recolliran el seu nom la Maripaz i la Maricel. D'acord? Disculpeu, amb els noms. Aquests crits judeus són molt marxadors. I ara tindríem en Jordi Feu, que ahir mateix es va posar malalt, ell tenia previst venir amb molta il·lusió, i li recollirà, tenim unes paraules que ara, si tot funciona, ho sentirem, i li recollirà en Miquel Pallaró. No ha pogut vindre a la degana, a última hora s'ha hagut d'excusar, però en tot cas agraïm que la voluntat era ser-hi. Així que li donarem al Miquel i ell li farà arribar en Jordi Feu.
Jo només vull dir que els li feu baixar el camí, va obrir les portes dels GIE, el que en aquell moment jo ja formava part de feia molt temps que sentia de l'escola rural. Us he de dir que avui m'he fixat molt bé en qui hem d'anar a trucar a la porta per tenir joventut cap al secretariat. A veure si es pot sentir ben bé. En tema de salut no puc ser avui aquí amb vosaltres, no hi puc ser físicament, però d'esperit us asseguro que hi soc, perquè no sabeu la il·lusió que em feia compartir amb estudiants, professors, professores, amb tota la gent que ha organitzat unes jornades com aquestes. La veritat que avui, no sé com ho rebeu vosaltres, però jo des de casa, tancat a casa, ho he vist com un dia i una situació molt especial, perquè jo penso que és molt excepcional que s'hagi pogut aconseguir a nivell d'universitats catalanes mantenir una activitat com aquesta i durant tant de temps. Això és una excepció. I probablement és una excepció perquè l'escola rural n'és una altra. Amb el que vosaltres heu viscut, amb les escoles que heu vist, amb el que heu llegit, amb el que heu treballat, queda clar que aquesta escola de les 3 P's que diu en Joan Soler, petita, popular, aquesta escola que acull a tota la població, que té unes grans potencialitats, perquè ja heu vist que és com una escola que si l'estirem i la munyim en el sentit de la paraula i podem fer moltes coses, és una escola que obre moltes i moltes oportunitats. Des d'aquí, un gran agraïment a la comissió que ha organitzat aquestes jornades, l'homenatge que ens feu, i a vosaltres, estudiants, per ser-hi, per creure en aquesta escola, que el dia de demà en sereu mestres i n'estic convençut que sereu uns mestres excel·lents. Moltes gràcies i una abraçada molt forta. Ja per tancar, 2 reivindicacions als nostres degans i representants de les universitats, el GIE ho hem d'aprofitar, ara que us tenim tots junts, i també sempre pel suport de la xarxa d'Igues. Una és que és molt important per nosaltres, els membres del GIE, tindre el suport de les facultats i que d'alguna manera els representants del GIE estiguin nomenats pel degà o degana de la facultat i simplement que puguin assumir, moltes ja ho feu, la despesa que podem tenir per les nostres 4 trobades que fem físicament que ens movem i després les pròpies jornades que es puguin continuar assumint i les que no ho fan, que s'hi posen. I la segona seria que ens agradaria moltíssim que des de totes les universitats poder tindre una mena de conveni per quan organitzem sobretot aquestes jornades, perquè ja ho sabeu, és molt feixuc tot el tema econòmic, tota la gestió econòmica de les jornades, quan som tantes universitats, ens és molt complicat. No fa tant que és que ho agafàvem a mano, a mà, i llavors ens pagàvem des d'allí. I clar, això no es pot fer. Llavors sí que demanem a tots els degans i deganes que per favor si podem trobar una fórmula que ens faciliti sobretot la part d'aquesta gestió econòmica, i que us ho parleu i que mirem com podem fer algun tipus d'acord o conveni que això faciliti i que aquells diners que potser ens queden d'unes jornades per les altres no es quedin a la universitat sinó al GIE, perquè al final a nosaltres ens serveixen per les jornades de després, i aquesta era la petita reivindicació. I dit això, jo ja li passo la paraula al director dels serveis territorials de Lleida, el senyor Claudi Vidal, que ell serà qui farà la cloenda. Bé, moltes gràcies, Conxa. Jo ara no sé si fer la cloenda o fer un monòleg humorístic, perquè veig que heu après moltíssimes coses, molt, però que us heu passat sobretot molt bé. I això penso que és com se l'ambient i us felicito per les dues coses, per haver treballat tan bé i també per haver sabut gaudir d'aquestes jornades. Jo voldria fer un agraïment molt especial a tot el grup del GIE, que durant 25 anys ha anat fent aquesta trobada constantment i malgrat la pandèmia l'ha pogut reprendre i l'ha pogut reprendre amb aquest èxit. Per tant, us agrairia que féssim un fort aplaudiment pel GIE i la comissió que ha fet possible que estiguem avui fent aquesta activitat.
acompanyat el Joan Lluís Tous, també li volem donar aquest petit record de les jornades. Així que endavant. Efectivament, el coneixement del Joan Lluís Tous, que per nosaltres respecta a la institució, tot un referent de compromís, de coneixement i d'expertesa de l'escola rural, un dels pioners. Faig extensió de l'agraïment a tots els pioners que heu avançat, que heu obert camí en aquesta mirada, en aquest impuls de l'escola rural. També vull agrair tota l'ajuda i el suport que hem rebut per part de la xarxa d'universitats, per la xarxa Vives, els representants, per tant, de les universitats, representants vicerectors, vicedegans de les universitats, al Centre de Recursos per haver estat també aquí donant suport als serveis educatius del Departament d'Educació. També moltes gràcies. Moltes gràcies a tots els que heu participat, també com a alumnes, com a aprenents, com a primer cop que entreu també dins d'aquest món. Dir-vos que jo també vinc d'un altre món. Jo vinc de Soc-Pisac, que vosaltres, evidentment, però vinc del món de la secundària. Jo estava fins fa poc com a director d'un centre de secundària a la ciutat de Lleida. Per tant, quan em preguntaven què sabia jo de l'escola rural, jo ho he sentit fa poc, però l'escola rural és una escola de poble. Així, i em s'ha quedat amb aquesta definició. Amb el poc temps que fa que estic al càrrec, he pogut anar desenvolupant una mica aquest concepte d'escola de poble. Ara ja sé que és una escola de poble, efectivament, però que és una escola de poble en el millor sentit de la paraula, no en el sentit despectiu que a vegades utilitza el de poble, no, sinó en el millor sentit de la paraula, és a dir, una escola que té la proximitat, que té a l'alumne i que té l'atenció personalitzada com a centre del seu projecte educatiu, que té un arrelament a l'entorn com cap altra escola pot tindre. Aquest és el gran valor i aquest és el gran tresor de ser una escola de poble. Però jo afegeixo una altra cosa. He après durant aquest temps que a part de ser una escola de poble, és també una escola al poble. És a dir, que amb aquest valor de la proximitat hi afegim el valor de la qualitat. I és així com he après que moltes de les coses que avui en dia passen per ser innovadores i transformadores i que passen a estar a l'avantguarda de les grans pedagogies que actualment s'estan desenvolupant, ja són experiències que arrenquen precisament al poble. Parlem del treball per projectes, del treball multinivells, de l'escola inclusiva, parlem del treball globalitzat, del treball integral, del treball integrat a l'entorn. És a dir, moltes d'aquestes coses que avui en dia passen per ser l'avantguarda de les noves metodologies pedagògiques. I això és l'escola del poble i l'escola del poble. Per tant, dir-vos que encantadíssims d'estar aquí compartint amb vosaltres aquesta cloenda, saber que heu gaudit, que aprenem junts, que estarem aquí en les pròximes edicions que es puguin anar realitzant i que tant de bo, doncs persones com vosaltres puguin continuar aquesta noble tasca que han iniciat pioners com els que tenim avui endavant. A tots vosaltres, moltíssimes gràcies per posar el vostre temps. Ja tanquem. Sabeu que quan es fa una obra de teatre, ja que ahir van fer, s'agraeix als càmeres, als tècnics, doncs aquí tenim gent, càmeres, en Joan Jordi, que està a serveis territorials, i de Blanquerna, que també estan per aquí gravant totes aquestes jornades, per tant agrair també a aquestes persones que han estat fent tot aquest documental, per dir-ho així. I ara sí que tanquem ja amb això, i veig que esteu bé, que ningú està inquiet i mou cadires, això vol dir que estem molt bé. Penseu en Tonucci. Tonucci és a mi qui m'ha inspirat sempre a posar una miqueta d'humor, fins i tot amb actes protocol·laris, que s'agraeix. Així que, si no el coneixeu, busqueu a veure qui és. Sortirem ara ja perquè acabem, però ens agradaria fer una foto. En podríem fer una anant situant-los per les escales, els alumnes, si voleu també m'agradaria que hi sortíssiu,
després els alumnes podeu marxar i anirem fent grups, com les bodes, com els casaments. Alguna només gir, homenatjats, i després una amb tots, facultats, així que per favor que no marxi tothom, intentem fer les fotos, les fotografies, i aprofitant que tenim aquesta escalinata, moltes gràcies a tots i us esperem a la propera jornada.